Sí. Hola, Ferran. Hey, Jordi, gràcies. Què tal, com va? Bé? Has llegit avui el diari o no? No, no. L'article d'opinió, que diuen que no entenen el nostre d'acord, l'acord amb el Partit Socialdemòcrata. Ostres, doncs mira que és ben fàcil. Posar-te d'acord per fer avançar el país i a més explicar-ho públicament i a la militància i dir en què consisteix aquest acord, doncs no té cap secret. Nosaltres ho hem explicat clarament, ho hem explicat obertament i ho hem explicat de manera directa i a més aquest acord l'hem basat en tres eixos ben clars. Un, transparència, sobretot per accedir a la informació per part de la ciutadania i la societat, podríem dir en general. Dos, la participació en les decisions importants que s'han de prendre sobre el país. I tres, una regeneració de la classe política que realment necessita aquest país perquè això és insuportable. Si hi ha la voluntat d'entendre's per tirar el país endavant, a més, nosaltres ho hem de deixar molt clar i així ho explicarem. Jo penso que és una crítica fàcil amb una cosa doncs, que els hi fa por. Fer doncs, que la gent tingui major representativitat o fer simplement que el país tingui un canvi de govern, això fa por i per tant doncs, ho han de criticar pel sistema. Bueno, els fa por a alguns, eh? A d'altres ens fa molt feliços de que pugui ser ben aviat, en realitat. Em deixes aquí, Jordi, si pot ser? I tant, cap problema. Doncs mira, jo deixaré aquí.